Continua el debat per la instal·lació de nous parcs eòlics a la comarca del Matarranya. Fa pocs dies va sorgir el nou moviment veïnal Valljunquera per los paisatges, el qual es postula en contra de la masificació eòlica. Dissabte organitzaven una xerrada per aconseguir el màxim suport contra la instal·lació de parcs eòlics al territori i en especial a Valljunquera, tal com està previst. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimarts 18 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La candidata coordinadora de Junts per Catalunya a Tortosa en les primàries que se celebren fins este dimecres, Mercè Miralles, ha assegurat que el seu objectiu és convertir el partit en tot un referent per al municipi amb una influència màxima a l'Ajuntament sense perdre de vista el mandat de l'1 d'octubre i el suport als presos polítics i represaliats. No, no. L'Ajuntament de Morella posarà en funcionament els nous parquímetres instal·lats en l'aparcament de la Alameda a partir de la segona quinzena de juny. Segons ha explicat el regidor de Protecció Ciutadana i Mobilitat, José Manuel Rodrigo, aquest nou servei no afectarà els residents de Morella ni tampoc els que compten amb el distintiu blau. No, no. L'Associació Ebrenca ProGat promou un nou projecte per combatre la soledat. La iniciativa vol impulsar l'adopció de gats entre les persones grans que se senten soles. L'estrocman de Deltebre, Joan Ferrer, està a punt de convertir-se en l'home més fort d'Espanya. Este cap de setmana, la penúltima prova de la jornada temporada 2020-2021, Ferrer va ser segon. El debat per la instal·lació de parcs eòlics al Matarranya està en boca de tots a la comarca. Fa pocs dies va sorgir un nou moviment veïnal que es postula en contra de la massificació eòlica és Val Junquera per los paisajes i este passat dissabte va organitzar una xerrada informativa amb la participació de Javier Oquendo, president de la plataforma en defensa de los paisajes de Teruel, Ferran Baidespinos, coordinador d'alegacions als projectes del Matarranya i testimonis d'afectats de la Terra Alta i Maella. A Valjunquera hi ha dues empreses interessades a instal·lar parcs eòlics en el seu municipi. En total sumarien 25 aerogeneradors. Un grup de veïns enfront d'aquestes iniciatives s'ha agrupat per manifestar la seva oposició i aconseguir el màxim d'informació i suport. Esa desinformació, que ens assusta un munt, és el que ens ha fet pues, mover-nos i començar a, pues, a crear aquest moviment y a manifestar que estamos pues, absolutamente en contra de que nos pongan estos proyectos aquí, porque el, el paisaje se va a ver muy afectado y porque vamos a cambiar pues, nuestro modo de vida, porque esto es mundo rural, si ponen aquí todas esas centrales eléctricas, esto ya es eh, actividad industrial, nadie nos ha preguntado si lo queremos o no. Gent del Matarranya és una altra associació del territori a qui li preocupa quin serà el futur de la comarca si s'instal·len parcs eòlics. Han començat molta gent tenint una opinió favorable perquè són grans quantitats de diners que es prometen als ajuntaments, però bueno, a poc a poc anem traient l'engranat de tot això i al final acabem veient que, que no és tant el que es promet com el que s'arriba a perdre, que el que, que acabem perdent Pues ya no només són els paisatges, també és la identitat que ens caracteritza a nosaltres com a territori rural. ¿no? Nos convertim en una zona industrial, deixem-nos ser una zona rural, llavors ens ha de produir un canvi de xic a, a l'hora d'assimilar tot aquest canvi. No sé si estem preparats per assumir-ho. Fins a la xerrada s'hi van acostar unes 140 persones, moltes d'elles veïnes de la pròpia localitat, a les quals els inquieta l'arribada d'aquest tipus de projectes. Anem per atràs. Si el nostre futur és això, és la tranquil·litat que tenim i, i, i la vida que portem. Què cojones ens porten a nosaltres aquí totes aquestes històries? A veure, no sé, beneficis, no ens han de pagar dos duros, però ens donen una peladilla i vas que xutes i, i res més. No sé, sea, per futur res. Amb aquestes xerrades intenten donar el màxim d'informació per a que la població puga tenir una visió completa amb els pros i contres d'aquest tipus d'activitats que es volen assentar al territori. Sí que és eh, important tenir quanta més informació millor i que aquesta informació vingui de diferents fonts. Les empreses han d'informar, però també tenir com a assessors externs que ens puguin ajudar a cómo beneficiarnos al máximo cuando sabemos que hay proyectos que se van a hacer, pues conseguir el máximo beneficio para ese pueblo. Al Matarranya, el debat sobre la instal·lació dels parcs eòlics està obert i polaritzat i per això bona part dels municipis afectats han demanat al govern d'Aragó una moratòria de dos anys en la concessió d'autoritzacions i la creació d'un pla d'ordenació dels recursos energètics. Mercè Miralles és una de les candidates a coordinadora de Junts per Cat a Tortosa en les primàries que se celebren fins a este dimecres. Actualment ocupa la direcció dels serveis territorials d'empresa i coneixement. El seu objectiu és convertir Junts en el partit de referència al municipi de Tortosa. L'actual directora de Serveis Territorials d'Empresa i Coneixement, Mercè Miralles, és una de les candidates a coordinadora de Junts per Catalunya a Tortosa en les primàries, que se celebren fins aquest dimecres. Miralles ha afirmat que el seu gran objectiu és convertir Junts en el partit de referència al municipi de Tortosa, amb una afluència màxima a l'Ajuntament sense perdre de vista el mandat de l'1 d'octubre i el suport als presos polítics i represaliats. Eh, fer de Junts... Mm... Per Catalunya, el partit referent ideològic a la ciutat de Tortosa, no? i el màxim influent en el context polític local a la ciutat de Tortosa. Aquest és el gran objectiu. No? A banda d'això, doncs, hi ha molts més objectius que van desencadenant aquest principal, aconseguir la major força del partit, la major afiliació, que el màxim de tortosines i tortosins se sumen al, al, al projecte polític, a Junts Tortosa, i sobretot un gran objectiu també que vindrà eh, acompanyat en este gran eix, no? que és eh, ser el màxim també influents en el desenvolupament i en el progrés de la ciutat de Tortosa. En la seva candidatura, que ha volgut ser paritària, Miralles està acompanyada per Jordi Marro, Marc Anguera, Anna Ribas i Ruth Martí. La candidata a coordinadora no s'ha postulat per ser també l'alcaldable a les properes eleccions municipals, però tampoc s'ha descartat. Ara, en aquest moment, estem parlant de la, de la immediata implantació de Junts a Tortosa. I l'objectiu principal és això, eh? implantar en la màxima força possible el partit de Tortosa i, per tant, que en el seu dia, eh? que al moment de les eleccions municipals, les tortosines, les tortosines i tortosins tinguen una opció ideològica independentista a Tortosa Esquerra Republicana, més del Tebre, proposarà al ple municipal de demà dimecres que l'Ajuntament arrangi nous aparcaments provisionals per a autocaravanes al municipi i que estudiï la capacitat de càrrega dels principals punts d'afluència turística per a evitar la sobremasificació que es va viure la passada Setmana Santa. A les portes de l'estiu i davant l'increment de l'afluència turística i en concret del turisme d'autocaravana, Esquerra Republicana més del Tebre demana al govern municipal l'arranjament de punts regulats d'estacionament d'aquest tipus de vehicles al municipi i dotar de serveis els espais que actualment ja estan ocupats per autocaravanes, com és el cas del Parc Fluvial o de la Platja de la Marquesa. Precisament en el ple ordinari de l'Ajuntament de Deltebre d'este dimecres, el govern municipal portarà a aprovació una modificació de les ordenances que fan referència a les estacionament i la pernoctació de les autocaravanes. Per als republicans seria bo aprofitar el canvi d'ordenances per a que s'introduïsque l'obligació de fer pagar una taxa a les autocaravanes que pernocten al municipi. El que hem de fer és modificar les ordenances, anar el que plantegem o el que em defensat sempre és que es pagui, evidentment uns preus en tota lògica i en, tota, en tot el seny, no, no, no podem pretendre que que aquesta acció de Delta Ebre vagi descoordinada i descontextualitzada de la resta de municipis del Delta perquè si aquí posem uns preus molt desorbitats i els municipis veïns ho tenen d'una forma més proporcional, el que aconseguirem és un efecte crida i per tant marxaran totes les altres indrets. Tant... S'espera la modificació del POUM i han demanat també al govern municipal un estudi de càrrega per veure quina quantitat d'autocaravanes es pot assumir sense generar massificació ni competència deslleial al sector turístic. Volem que aquestes zones estiguin, que complisquen la normativa establerta en matèria d'higiene, de residus, d'evitar la massificació i també important que no generen competència deslleial a les empreses destinades a aquesta finalitat. A Deltebre tenim cases rurals, a Deltebre tenim hotels, a Deltebre tenim apartaments que evidentment no han de patir la conseqüència d'una competència deslleial. Altres mocions que Esquerra presentarà al ple ordinari de demà dimecres són una per a reclamar a l'Estat la declaració de zona catastròfica pel temporal Glòria i també una altra moció per al reconeixement del dol perinatal. La zona d'aparcament de l'Alameda ja té instal·lats els nous parquímetres. En els pròxims dies s'iniciaran els treballs de senyalització i es posarà en funcionament a partir del mes de juny. L'actuació ha comptat amb un pressupost de 9.350 euros. A partir del pròxim mes de juny, Morella posarà en funcionament els nous parquímetres de la zona d'aparcament de l'Alameda, que substituiran l'actual caseta de fusta. El nou servei no afectarà als residents ni tampoc als que renoven el distintiu blau, però la resta hauran de pagar dos euros i mig de 10 a 6 de dilluns a diumenge. Hem establit una taxa única que serà de 2,50 euros com fins ara i la taxa se pagarà des de les del matí fins a les 6 de la vesprana, és a dir, que continuem igual, al llarg de la setmana també estan els parquímetros en ús per a les persones que vinguin eh, a visitar-nos o per a les persones que vinguin a, a, Morella, però torna a repetir, els morellans i morellanes que tenen el seu distintiu verd o les persones que tenen el distintiu blau venen en, tres setmanes i no tenen tampoc que pagar. Així, en les pròximes setmanes s'acabarà de senyalitzar la zona d'aparcament perquè durant la segona quinzena de juny estiga en marxa el nou servei. A més, des de l'Ajuntament també s'està treballant en la posada en marxa d'un app que permeta fer el pagament amb el mòbil. En un principi eh, estem complint el calendari perquè varen establir les dades de, de maig per a iniciar tota aquesta instal·lació i la idea seria a veure si per la segona quincena de juny podem ja començar a, a posar-lo en marxa perquè també estem pendents de, de la pintura eh, tot aquest espai anirà en les places pintades. En aquests moments també s'està treballant en la renovació dels distintius verds dels residents de Morella i dels blaus, que entraran en funcionament el pròxim 15 de setembre. En el cas del blau, caldrà fer una sol·licitud per a poder renovar-lo. Josep Lluís Cardona ha sigut escollit com nou president de la cooperativa agrícola del Camp de Santa Bàrbara. L'elecció es va fer ahir diumenge durant l'assemblea anual de socis i després que la mort al mes de febrer del fins llavors president Jaume Roe. Amb 201 vots a favor de Lluís Cardona i 9 a favor de Carlos Salvador, el fins ara gerent de l'agrícola del Camp de Santa Bàrbara s'ha erigit com a nou president després del traspàs de Jaume Roé, a qui encara li quedaven 3 anys de mandat. L'elecció de Cardona suposa un mandat continuista, tot i que a causa de la mateixa activitat de l'empresa s'aniran fent canvis, incidint especialment en la digitalització i les xarxes socials. El primer que posa és el tema de qualitat i comercialització, que això s'ha de seguir eh, s'ha de seguir potenciant, és fer un oli, intentar fer una oli més qualitat i també com a nivell, si pogués ser, bio. Eh? i, i després pues, bueno, buscar nous mercats i nous reptes. Si tens un producte de qualitat pots anar a nous mercats. La digitalització també podria ser un altre tema, potenciar, potenciar en el tema de redes socials, o buscar altres, eh, altres ingressos alternatius al producte que estem treballant eh, per a la pròpia cooperativa. En la mateixa votació també s'ha escollit nova secretària, càrrec que fins al moment ocupava Cardona i que amb un total de 203 vots dels socis l'exercirà a partir d'ara Isabel Casador, qui també està al càrrec de l'administració de la cooperativa. Durant l'assemblea, l'actual president del Canal Xerta Essènia i soci de la cooperativa, Lluís Jimeno, ha exposat la importància per a la pagesia d'adherir-se al projecte de rec de suport del Canal Xerta Essènia. Penso que és una eina que la necessitem, que la necessita el món de la, de la pagesia, eh, perquè al final el que volem, el que deia abans, és garantir collites i a part de garantir collites buscar qualitats i si convé doncs que el pagès tingui altres alternatives al món de l'olivicultura, que en aquests moments en el tema de secant no, no ho té. Un dels moments més emotius de l'Assemblea ha estat quan Lluïsa Amoria, vídua del president Jaume Roer, ha recollit una rèplica d'una premsa d'oli, símbol de la casa, detall que sempre s'entrega als presidents en deixar el seu càrrec. L'Ajuntament de Forcai segueix amb la millora de pistes dintre del Pla Antiincendis. En aquests moments s'està treballant en els camins que s'han vist afectats per les pluges i en els pròxims al riu. Aprofitant la sessió de les màquines de la Diputació de Castelló, Forcai ha iniciat diferents treballs de millora i manteniment en les pistes del terme municipal que requerien ja una intervenció. En concret, s'ha donat prioritat a aquelles vies recomanades pel pla antincendis de la localitat i que han patit desperfectes a causa de les pluges i el seu ús continuat. Una de les pistes més importants que estem fent per la, seu, per diguem, per la seva eh, longitud i, i traçat és una que en, aquest en cas va de la zona del mas, de lo que diu, el mas de Montanyens fins al mas de Barberà. El mas de Barberà és el que està davall de Sant Cristòfol de la Todolella i era un, una zona que antigament hi havia una pista que pràcticament pel seu desús s'havia perdut totalment i estava intransitable total. No? També s'ha treballat en les pistes pròximes a la zona del riu i pròximes als masos per facilitar el pas dels vehicles i l'accés dels bombers en cas d'emergència. Estem aprofitant i arreglarà tres pistes dins de, del terme municipal, algunes que estan a prop també de la zona del riu, també la zona de la, del mas de la Torreselló, Selló-San eh, Joaquim de la Menadella, que és una pista també prou important per a, per a la gent del, del municipi. Els membres del Consorci de Bombers s'han encarregat d'executar aquestes actuacions a les pistes, aportant així el seu coneixement per a fer les vies tan adients com siga possible a les seves necessitats. L'IES Vilafranca oferirà a partir de l'any vinent el grau superior d'energies renovables que se sumarà al grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència que imparteix el centre des de fa anys. Pel que fa a la nova titulació, serà de caràcter dual, de manera que els alumnes podran realitzar pràctiques en empreses d'energies renovables de la zona. La Conselleria d'Educació ampliarà l'oferta formativa de l'IES Vilafranca amb el nou grau superior d'energies renovables que es començarà a impartir al centre a partir del pròxim curs 2021-2022. El director del centre, Alfonso Roig, n'ha fet una valoració positiva tenint en compte que per a les persones titulades en aquest grau s'obrirà en el seu territori una nova via d'ocupació. Esperem que sigui un, un, un al·licient nou per a la gent de la comarca que vulgui formar-se, perquè previstes les futures ampliacions de parcs eòlics, tant així com a l'Aragó, pensem que és un cicle formatiu que pot tindre, que pot tindre una bona acceptació, eh, pot tindre públic, encara que sí que és veritat que si a la província de Castelló ja s'ofereix alt, algun altre institut. Durant els pròxims dos mesos s'habilitaran nous espais i s'adquirirà el material necessari perquè els alumnes d'Energia Renovables puguen començar la formació al setembre. Tenim un repte molt important així, en el centre perquè a de, al mes de setembre hem de tindre el cicle en marxa, el que suposa pues, l'habilitació de nous espais, la construcció d'un nou taller elèctric, eh, adquisició de material com plaques solars, minieros generadors i d'altres per a que l'alumnat pugui fer les pràctiques en condicions, ja que se tracta d'un cicle formatiu de grau superior que és molt pràctic i pràcticament ho tenim tot per fer. El període d'admissió estarà obert des del pròxim divendres 21 de maig fins a l'1 de juliol. Els interessats hauran de presentar la documentació telemàticament i un cop resoltes les places, el centre comunicarà als nous estudiants quan s'han de matricular de manera presencial. Progat és la primera entitat de Catalunya que ha signat un conveni amb la Càtedra Animales i Societat de la Universitat Rei Juan Carlos de Madrid per a realització del programa Mayores i Mininos. Es tracta d'un projecte perquè persones grans en situació de soledat puguen adoptar gats del carrer. L'associació de Brenca Progat és la primera entitat de Catalunya que ha signat un conveni amb la Càtedra Animals i Societat de la Universitat Rei Joan Carles de Madrid per a la realització del programa Mayores i Mininos. El projecte vol que persones grans que se senten soles puguen adoptar gats abandonats. I l'objectiu és aquest, no? És, és crear un vincle entre aquelles persones grans, bueno, grans, majors de 65 anys, que igualment viuen soles o se senten soles, inclús vivint en família, i l'altre col·lectiu animal, que són aquests gats abandonats, que estan en protectores, estan en cases d'acollida, i que eh, d'alguna manera, igual un col·lectiu com un altre, s'ajuda mútuament. El, el que és la persona humana, la gent gran, eh, té companyia, i el gat adult que ha passat les seves també al carrer, eh, doncs podem crear un bicle i es queda aquest enllaç. Normalment la gent sempre preferís gats petits, eh, cadellets, oh... Llavors, a partir de certa edat, els gats també tenen més dificultat per a l'adopció. Llavors, aquí entrellacem dos, eh, dos col·lectius, una part de gent gran i l'altra de, de gats adults, que poden beneficiar-se mútuament no? en tot el que comporta. Segons un estudi de la Fundació Affinity, cada any a l'estat espanyol s'abandonen uns 34.000 gats. Al mateix temps, vol el 30% de les dones i el 17,7% dels so, homes més grans de 65 anys viuen sols. Des de Progat destaquen que tenir un animal de companyia té efectes beneficiosos per a la salut de les persones grans. Les persones grans se senten soles, aquella solitud el que fan és pensar, pensar en, aquell, en el moment en què estan, i ha preocupacions i d'alguna manera aquest gat que es crea en vincle és un animal de companyia, és un amic per a moltes persones i realment emocionalment els ho millores molt importants. A més, L'adopció dels gats no té cap cost per a les persones que participen en el programa, ja que les despeses van a càrrec de la farmacèutica MSD, que també fa projectes de benestar animal. Que, eh, quan se fa l'adopció, les despeses d'esterilització, desparasitació i vacunació del gat eh, és qui assumeix les, les, les les, aquestes despeses. O sigui, per a l'adoptant, per a aquesta persona gran que vol adoptar el gat, o sigui, que vol adoptar el gat adult, les despeses per a ells seran zero. Nosaltres oferim els eh, candidats, diríem així, los gats candidats per ser adults, per el seu caràcter, que són gats que són tranquils, que són carinyosos. Llavors, aquests eh, gats ja estan eh, presentats per a possibles adoptants de gent, que és gent gran i, i la, la universitat per mitjà de la càtedra el que fa és involucrar-se fent una entrevista també a cada un dels candidats de persones grans i fent un seguiment. Un any més tard de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19, el sector de la cultura segueix greument afectat, però dins del sector hi ha que encara ho tenen més difícil, com és el cas de les orquestres i discomòbils. Algunes fa més d'un any que no poden treballar. Altres van poder fer l'estiu passat alguna actuació i després estan les que s'han hagut de reinventar i buscar com tirar endavant els seus negocis, com és el cas de la Nightology World encara que sembla que amb l'arribada de l'estiu i l'abans de la vacunació la situació podria millorar en els pròxims mesos, la música segueix en stand-by, la qual cosa complica el treball d'orquestres i discomòbils, com Nightology World, que s'ha hagut d'adaptar als constants canvis i normatives derivades de la pandèmia. A dia d'avui hem dit que tenim l'esperança, no tenim la certesa de poder fer alguna cosa. Mira si són volàtils que avui et diuen que en 15 dies es pot fer un teatre, i, i dos dies antes te diuen que s'ha de suspendre pues, perquè les mesures han canviat, eh, ha pujat un repunte de la pandèmia i està tot així de volàtil. és clar, la confiança en el sector és quasi ben nula, sí que hi ha il·lusió, però claro, la pandèmia està canviant i ens agarrem a que cada dia hi més gent vacunada, però eh, això tampoc ens garantissa que puguem arribar a consolidar de poder fer actes i és que el sector es troba davant d'una situació molt complexa. Les ajudes que el govern ha destinat a cultura no els arriben i a la porta de l'estiu segueixen amb la incertesa de no saber què passarà amb el seu negoci. El sector, pues, la veritat és que està molt malament, no només el sector dels discomòbils, el sector d'orquestes, el sector del món de la nit en general. Eh, hi ha gent que fa un any que no, no ha treballat, eh, les ajudes han sigut bé, bé escasses, eh, per part de la situació política pues, doncs, l'apollo tampoc no és el que tocava i ara sí que pareix que hi havia una mica de diguéssim repunte en el sentit de que es comencen a obrir les mesures de solidaritat seran unes altres i la pandèmia s'està establint i suposo que de cara a l'estiu tenim la confiança de poder seguir en, bueno, l'empresa oberta que hi ha molts que ni seguiran ni, ni molts podrem obrir. L'estiu passat, per poder treballar, van optar per reinventar-se i endinsar-se en nous projectes. A més, també van participar en diferents esdeveniments en línia, tot i que això Roberto explica que no és suficient. El sistema dels, dels directes ha funcionat, però realment ni és el nostre fort, ni, bueno, ha sigut una mica com vendre-li a la gent de que seguim aquí, ¿vale? però la repercussió ha sigut va, va pràcticament nul·la. Ara, quasi un any després, i a les portes de l'estiu, són conscients que han perdut un any, però encara tenen l'esperança de poder recuperar-se. L'estrongman de Deltebre, Joan Ferrer, arribarà a la última prova del campionat com a líder en 33 punts de marge respecte al segon classificat. Este cap de setmana, a la penúltima prova de la jornada temporada 2020-2021, l'estrongman de Deltebre va ser segon. Joan Ferrer està més a prop d'aconseguir el que seria el seu primer títol de campió de la Lliga Nacional de Fotsbol. Després de dos subcampionats, a la tercera sembla que sí anirà la vençuda i l'Strongman de del Deltebre té a tocar el títol de la jornada temporada 2020-2021. En la tercera prova del campionat, Joan Ferrer va quedar segon en 45 punts a 9 del primer, el tretra campió d'Espanya, Roberto Rodríguez. Ha sigut un campionat molt dur, en unes proves molt dures i molt espectacular. També, al ser el primer campionat després de l'estat d'alarma, tots els atletes mouen amb res molt en sèrio i hem ja arribat tots a un punt de forma bastant bo. La segona posició permet al de Deltebre arribar a l'última prova com a líder de la general i en 31 punts de marge respecte al segon classificat. Això m'ha donat un coixí bastant ampli per a poder enfocar l'últim campionat del 5 de juny una mica tranquil això sí, en ganes de fer-ho bé, en ganes de puntuar i en ganes d'acabar aquesta temporada ja el millor possible. A la seu Traclan, de la ciutat madrilenya del de Nares, el del que es va imposar en una de les seves especialitats, l'espectacular prova d'arrossegament de camió. El 5 de juny a la població toledana d'Alcabón es determinarà el pòdium final, així com els 5 classificats per a la Lliga Nacional de Força 2021, que començarà el 26 de juny a Alcobendas. Un any més, el Centre d'Esports Tortosa organitzarà el campus Toni Gerona. L'edició d'enguany presentarà novetats. Un any més, el Centre d'Esports Tortosa organitzarà el campus Toni Gerona, que enguany presentarà novetats, com explica David Llatge, membre de la Junta del Club Tortosí. La principal novetat és que podríem dir que hem dividit el campus en el campus Toni Gerona Kids i el campus eh, Toni Girona Experts. El primer va adreçat als xiquets i xiquetes que es troben en l'etapa de, de l'educació primària i a part del, dels entrenaments de Humboldt pues, té un enfocament eh, lúdic i recreatiu doncs, pues, amb activitats eh, de lleure i altres que no són eh, pròpies del, del Humboldt. I pel que respecta al campus experts va enfocat més a la tecnificació i al perfeccionament de, del Humboldt, ja que agrupa, a diferència de l'anterior, que se pot apuntar Eh, qui vulgui, sigui practicant o no, aquí ja contempla doncs, jugadors i jugadores que ja tenen una base i un coneixement del, del nostre esport i que a través del de, de campus doncs, eh, l'objectiu seria doncs, millorar-lo. No? El campus per a alevins, benjamins i prebenjamins en categoria masculina i femenina es disputarà del 28 de juny al 9 de juliol al pavelló final de Remolins de Tortosa i de l'1 al 8 de juliol el campus oferirà la possibilitat de fer tecnificació i perfeccionament al mateix lloc per a les categories juvenil, cadet i infantil. Les inscripcions per al campus es faran del 17 de maig al 21 de juny i les activitats estaran dirigides per tècnics titulats per la Federació Catalana d'Ambol i amb la supervisió del tortosí Toni Gerona, seleccionador de Sèrbia i entrenador del xàrter francès. I fins a l'informatiu al dia Territori Senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 18 de maig. Que tinguin una molt bona nit.